40 aniversari del diari Esport és una fita de la informació esportiva i una festa del barcelonisme. El nostre compromís amb un diari que ja té 40 anys és treballar com si cada dia fos el primer, perquè l'esport avui és molt fort i està més viu que mai. I desitjo que siguin doncs, d'aquí uns anys 40 més, que ens celebrem també uns quants més al Barça i que el diari Esport sigui sent, com és fins ara, un diari de referència pel barcelonista. Gràcies també a la premsa esportiva i particularment al diari Esport, perquè ajuda a fer d'alta veu d'aquells valors positius que projecta l'esport.